La penúltima, el programa més escoltat a la galàxia M51. O això diu en Fran. I ara, mentre ens recuperem d'aquesta última secció, ens anem a contades o inventades, ara, el concurs de la penúltima. Ara, després d'això, Miqui, aixeca això, no? Ho has d'aixecar, Miqui? Sí, és la teva feina avui. Mare de Déu, senyor, quina idea han tingut amb el musical, Albert. Bueno, anem directes al Tontades Inventades, no? Aprofitem que avui tenim convidada perquè jugui al Tontades. Ja has jugat alguna vegada, per tant no cal explicar, perquè tots els nostres oients ja ho saben, però per si de cas. I algun de nou. Des de casa poden jugar també. Clar, des de casa poden enviar un SMS al 4455 si saben la resposta. Perquè al final la tontada quina era? La tontada és la certa. Vale. No riguis perquè hi ha gent de la taula que encara no sap com funciona això. O sigui que... Ja anava a preguntar al Billy, però no sé per què ho dius. Tu, perquè... Sí, no. Doncs anem directament amb la... M'ha costat 20 programes, però ja ho sé perfectament. Ja ho tens. Ara ja sé com jugar-hi. Vale, doncs anem amb la primera pregunta de la tarda. La tarda-nit. Quan ho escoltis al podcast. Pregunta 1. Opció A. Una cambrera regala l'esmorzar a una parella d'avis durant més de 5 mesos perquè els veia a prop de la mort. Opció B. Un cambrer cobra 10 euros extra a un grup de clients i el concepte del tíquet posa per tocar els collons. I opció C. Un cambrer ven el fill d'uns clients a Wallapop en concepte de rumba humana. Sense paraules. I he de dir... Has de dir la que és real. La B. Has de dir la B? La B. Per què? Sense consultar ni res, va directe a barraca, Jo la B. Que la B era... La B era la dels 10 euros per tocar els collons. Perquè em passo el dia mirant la puta tele. Ai, no! Em trago espejo público cada dia. Ai, Déu I el meu. contingut que donen és molt interessant. Ai, Déu meu. És el final boss de la penúltima. Ha vingut aquí l'últim dia a rebentar-nos, Bueno, doncs anem a veure si veu bé espejo público o no presta atenció. Aquest titular és... Un bucle. Vols que ho faci jo? Una tontada! Marc, que ha encertat. O sigui, ho ha dit bé. Clar, no podem portar gent tan intel·ligent perquè jo faig les preguntes per gent de la taula, saps? I després veniu gent que us informeu. Doncs sí, el tiquet d'un bar de la localitat de Bermeo, al País Basc, s'ha fet viral perquè va cobrar 10 euros a un grup de clients per tocar els collons, literalment, El propietari del local no ha trigat en explicar que es tractava d'una petita broma, que són clients habituals. O sigui, ja els coneix, era un clickbait que m'he menjat, saps? Així que si això es posa de moda, doncs escolta, mirem la part positiva, no? Se'ns obre una nova oportunitat de feina als guionistes. Podem ser creatius escrivint bromes i acudits als tíquets del bar, on ja treballem, saps? O sigui, on ja fas de cambrer, Albert, pots posar acudits. Tot queda a casa, tot em queda pròxim. Sí, no, té un futur això. Imagina que això s'estén, no? On pots posar... Sí, ara només falta que els meus acudits que puntua els tiquets facin la mateixa gràcia que els meus guions. El Paqui que us ven la birra es posa acudits també per fer-vos un favor. I només mira els trossos on surt el Vilella, la resta ho passa cap endavant. Tu servies martinis, no? Amb les olives o els vermuts. Sí, i tant. Pues dintre el vermut fiques com a la galleta xina, fiques una acudit allà dintre. Un musical tancat allà dins. I la gent em dirà, t'anava a donar propina, perquè realment semblaves un noi simpàtic, però després de llegir aquell acudit no. Igual et donen per posar el paperet dins de l'oliva que va al suquet, saps? Perquè diràs, mira, pobre noi, que no ha pensat això. Sí, que a més, esclar, es motllaria i no s'entendria res. Hòstia, que ràpid, Sí. Bueno, doncs anem directes amb la segona pregunta d'avui, a veure si tenim sort i no la treballada també la Griso. Opció A. Obren una investigació a un jutge que anomenava a les advocades xatis. Opció B. Multen a una dona per circular amb excés de bellesa. Opció C. Passa el test d'alcoholèmia amb el penis fora dels pantalons sense que els policies se n'adonin. I et regalo una D, que allò a vegades passa. Vinga. Opció D. Descobreixen traces de cervell al crani d'Ortega Smith. No, impossible. Bueno.
Hem de dir que ha de ser una notícia real, que s'ha publicat. Jo dic la B. Però tu no jugues. Perquè és un problema, Euro, que ens afecta a moltes persones i que s'hauria de visibilitzar més. Sí, a tu et passa que et multen molt per excés de bellesa. Sí. Sí? Casualitat que només els passa a les dones, aquestes coses. Ja, clar, o sigui, seria el primer home que és multat per això, jo crec. Sí. Jo et pensava que... Doncs fins aquí l'anàlisi d'Albert Vilella, Estic notant la tensió superficial del masclisme i estem caminant per sobre. Sí, no, però... Difícilment. Però, o sigui, no podem caminar pitjor que pel musical, o sigui... Esteu com a tensos, saps? Tipo, vale, tothom té aquí 5 rabos i hi ha una noia i no la volem cagar. No, de fet no ho saps, però porto amb aquesta preparada des de fa 8 setmanes que no ve cap noia. Esteu patinant. Fins avui no l'he pogut posar. És la B. Realment, soc molt estúpid perquè no m'estic enterant de res del que està passant ara mateix a l'estudi i no sé ni sobre quin gel estem patinant ni res. A mi les coses clares, deixeu-vos de metàfores. La història de tu vida, Sí. Sí, l'opció... La B, sí. És la B, l'opció definitiva. Sí. Anem a veure, Marc Andreu. Aquest titular és... una tontada! Li dedico a Susana Griso. Com? Li dedico a Susana Griso. Va sortir a la Susana Gris, això? Jo pensava... una altra. Però què passa, que s'ha acabat el judici i ja no sap de què parlar i només tira de merda d'aquesta? Podria ser. Jo pensava que el Marc era l'únic que estava a l'atur, però veig que tu també mires molt la tele cada dia, no? Doncs sí, deixeu-me explicar-vos perquè hem trobat aquesta notícia, que una dona va ser multada a l'Uruguai per imprudència al volant per circular amb excés de bellesa, posava la multa, Segons reflexa entregada per la gent. I el policia ja havia tingut suspensions anteriors per a motius semblants, es veu. Treballar amb excés de subnormalitat es veu que no Clar, és el que anava a dir, tot i que el comentari és fastigós, O anar borratxo a treballar, he de dir també. que m'hagués agradat veure com posava la multa, perquè els neandertals tenen les mans així com cap enrere, o sigui, com agafa el boli aquest tio? Deu ser graciós escriure així com li costa, saps? Els de Vox organitzen cursos de com escriure els neandertals, fan tutorial, com escribir si Clar, eres... com agafa la tablet els de Vox, saps? Tenen com un... és com estrany. Això per complicat. YouTube farà molta més gràcia. S'entendrà molt millor. Sí, oi que sí? Tenim una tercera pregunta avui. Doncs jo ho deixaria aquí, perquè el musical ha durat com 20 minuts de programa. Ha sigut tan dolent, o sigui, a part de dolent ha sigut I jo vull llarg. En fi. arribar a dormir a casa. D'acord, perfecte, doncs passem a la següent secció, vinga.